La mostra de cinema documental de Montaverner ha tancat la seva 13a edició amb la gala de lliurament de premis. Els tres guardons es van repartir entre dos documentals, sent Mama la gran triomfadora en aconseguir el Premi Mondoc al millor curt i el Premi del Públic, que foren entregats al seu director, Pablo de la Chica, de mans de l'alcalde de Montaverner, Jorge Boluda, i la regidora de Cultura, Inés Tudela. Estoy como radiante, ¿no? Sobre todo porque ganar ya de por sí corto un premio, para empezar, ganar un premio en un festival de corto documental es súper bonito, es súper importante porque te están premiando el cortometraje y luego ganar el premio del público es público soberano, ¿no? Nosotros hacemos cine para la gente y un cine más con una temática muy social y creo que, bueno, no sé, me queda un poco anonadado y muy, muy contento, muy, muy contento. El director venia de recollir el dia abans el Premi Radio Televisió Espanyola al millor curt iberoamericà al Festival de Cinema d'Almeria i acaba de ser nominat als Premis Goya 2022 a millor curt documental per aquest treball que es va rodar al Santuari de Rehabilitació de Primats de Buiro, en les profunditats del Parc Nacional Kawisi-Biega, un dels llocs més conflictius i violents del món. Centrat en la cuidadora Mama Sawandi di Balanza i la seva relació amb les cries ximpanzé rescatades, que arribaren traumatitzades i a sovint maltractades físicament. Mama revela amb delicadesa el poder curatiu de l'amor entre els éssers humans i els animals amb els que compartim el 98,8% del nostre ADN. Nace de una promesa a Lorena, a una de las protagonistas, hace muchísimos años en Kampala. Dos días antes de yo hacer mi primer largo documental, la conocí, estuvimos hablando, se rió de mi acento español y me contó la historia de Mama Sawandi, la suya, la de Itsasola, el santuario, de lo que estaba pasando, y yo le prometí que pasase lo que pasase y costase lo que costase íbamos a ir a rodar. Tardamos casi 4 años en poder rodar, con muchos problemas de seguridad, económicos, técnicos, de fechas para poder rodar. Acabamos pudiendo buscar un hueco de tranquilidad, por decirlo de alguna manera, que no estaba la guerrilla muy activa, y pues ahí estaban las dos, entonces fuimos a rodar para allá y salió este cortometraje. Colza lo invisible, dirigit per Alberto Rull, va ser guardonat amb el Premi Mondoc al millor llargmetratge, atorgat pel diputat Modesto Martínez al seu guionista Julio Martín. Aquest documental commemora els 40 anys de la major intoxicació alimentària de la història d'Espanya, recuperant la memòria d'aquella tragèdia i la del metge de l'Hospital del Niño Jesús, que va identificar la malaltia i ajudar a aturar-la. Muchísimas gracias a la organización de la Mostra de Montaverner por el esfuerzo que hacen por la cultura y por los documentales. Es muy importante, yo creo, que si se puedan seguir haciendo festivales como este para que el documental siga vivo, puesto que es muy importante contar historias de verdad como la de Colza, que en nuestro caso trabajamos mucho en ella. Ha sido una historia que nos ha conocido muchísimo porque, como tú mismo sabes, fue terrible lo que ocurrió en España en 81. Aquests dos treballs mostren la qualitat dels documentals projectats al Mondoc 2021, que han seduït a centenars d'espectadors, i la categoria que el festival va adquirint any rere any dins del panorama nacional. Aquest any, al igual que la resta d'anys, hem tingut molts documentals presentats al concurs. Ha sigut molt difícil elegir els que venien a la final, i a més també em diu el jurat que ha sigut molt difícil elegir els guanyadors. I pel que fa als espectadors, vull recalcar que des de fa 3 edicions estem veient que cada vegada ve més gent, que ve molta gent de fora, perquè tenim uns tècnics que van als instituts, van a les escoles d'adults i porten el Mondoc arreu de la comarca i volem que vagi més enllà. I és veritat que m'han parlat molta gent major, que ve des de fa molts anys i em deien, Inés, fa uns anys podia ser que fórem un espectador, dos espectadors en una sessió, i aquest any, per exemple, tenim una mitja de 64 espectadors al dia, que per a un poble de 1.800 habitants són molts espectadors, i la veritat que des de l'Ajuntament estem molt contents. Ja està molt consolidat este Mondoc de Montaverner, i apliquem avui a la clausura i la veritat és que estic supercontent, superagraït
i des d'ací vull transmetre-ho a tota la gent de Montaverner, perquè en tots els documentals ha hagut moltíssima gent. Hem estat rosant 80 persones en molts d'ells, 80 persones per un poble com Montaverner, doncs crec que és tot un èxit. També ha hagut alguna gent de fora, però ha hagut moltíssima, moltíssima expectació, i això vol dir que efectivament la gent va agradant-li i va donant-se compte de que això és un tesor per Montaverner, va donant-se compte de que la gent que estan ahí organitzant i que estem ahí des de l'Ajuntament, jo crec que ens ho agraeixen, i la gent té ganes de que això continuï i que això funcioni. Des de l'organització del festival i la regidoria de cultura de l'Ajuntament de Montaverner asseguren que continuaran amb aquesta aposta pel cinema documental, perquè el Mondoc té molt de futur per davant.